Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Palma de Gandia avança en els tràmits per aconseguir aigua potable en el municipi. Un centenar de veïns del carrer Benicanena de Gandia es beneficiaran d'una nova ajuda des Next Generation. Palma de Gandia avança en els tràmits per aconseguir aigua potable en el municipi. El passat divendres van sol·licitar formalment l'adhesió al sistema en alta per al subministrament d'aigua potable de la Mancomunitat de Municipis de la Safor que beu del Pou de Vilallonga. Aseguren que és l'única solució definitiva per a la localitat que des de 2019 no és capaç d'autoproveir-se. L'autorització de l'adhesió depèn de l'aprovació per plenari en la Mancomunitat, del qual es desconeix la data. Si s'aprova, serà necessària la instal·lació d'una infraestructura de canalització que permetrà a Palma de Gandia el subministrament des del Pou de Vilallonga. I nosaltres el que hem fet és sol·licitar directament una ajuda nominativa per al poble de Palma, per a poder costejar el que és la infraestructura per a que arribi l'aigua al nostre poble, una aigua que siga apta per al consum humà. La possible solució ara mateixa provisionalment és seguir amb el sistema de garrafes o de cubes. El que passa és que això té un cost econòmic molt elevat. Aleshores, hem de buscar finançament i ahir és on reivindiquem que estiga tant la Diputació com la Generalitat, perquè tenim les mans nugades. Aleshores, un poble tan menut no té la capacitat econòmica per assumir això. El diputat responsable del cicle integral de l'aigua, Paco Comes, es reunia ahir amb l'alcaldessa i el regidor de Sanitat, Adolf Miñana. Durant aquest encontre abordaren la situació després que l'assumpte arribara fins al ple de la Diputació de València el passat octubre. La primera conclusió de la trobada és que la Diputació no pot fer-se càrrec de les despeses econòmiques que suposa el repartiment de garrafes d'aigua que continua realitzant-se. Tanmateix, ha assegurat que valoraran un altre tipus d'ajudes. Aquestes coses es solucionen pues, corregint moltíssim, fent els projectes, anant directe al problema i buscant aquestes financiacions, que és el que al final en datos concrets que anem a tindre i que ja comencem a tindre, pues anem a anar-se'n i estudiar-ho. Però en el que avui seran també és veure exactament què fem ara en aquest moment, fins que aquestes infraestructures estiguen acabades i fetes, què se fa perquè aquesta aigua arribi en les condicions que té que arribar. El veïnat de Palma de Gandia no és l'únic afectat per la carència d'aigua potable. Les empreses instal·lades en el polígon del municipi s'estan veient afectades, sobretot les del sector agroalimentari, una d'elles, Coque Susana. Per això, la Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, FAES, està en contacte amb l'Ajuntament i ja ha mantingut diverses reunions per tal de buscar solucions a la carència d'aigua potable. En aquests moments hi ha empreses que tenen que treballar en garrafes. Això vol dir que allarguen plaços, la productivitat, la producció que trauen no és la mateixa, tenen problemes inspeccions de sanitat perquè tenen que revisar que tot el que els processos que estan fent estiguin correctes i això està dificultant moltíssim i això no es pot fer etern. I tinguin que d'alguna manera lligar tots els components, és a dir, en aquest cas avui hi estaven així l'Ajuntament de Palma, la Diputació, i estaven nosaltres, per a veure de quina manera, i l'empresa subministradora, que també és molt important, per a que d'alguna manera fer que els plaços siguin el més curts possibles. La intenció dels empresaris és treballar junt amb l'Ajuntament perquè s'agilitzin els tràmits administratius per aconseguir aigua potable a Palma de Gandia, ja que aquesta situació afecta també a la viabilitat de les empreses. El vicepresident de FAES insisteix en la urgència de la situació, que qualifica de molt greu. Més de 100 veïns del carrer Benicanena de Gandia es beneficiaran d'una nova ajuda dels fons europeus Next Generation.
Es tracta d'una inversió que ascendeix a 906.000 euros, als quals se sumarà l'aportació del consistori per valor de 113.000 euros i que servirà per a rehabilitar fins a 32 habitatges construïts l'any 1946, a més del seu entorn. La Casa de Cultura de Gandia acollia esta mateixa setmana una reunió amb el delegat d'Urbanisme, Vicent Mascarell, que donava compte de les intervencions, al mateix temps que explicava que, com en actuacions anteriors, també està previst invertir un total de 124.000 euros en la millora paisatgística i de l'entorn urbà de la zona afectada pels treballs. Recordem que Gandia es converteix, amb esta actuació, en una de les principals ciutats de la Comunitat Valenciana a aprofitar els fons de la Unió Europea per a millorar i rehabilitar espais urbans. Els treballs previstos, que s'iniciaran el proper any i tenen un termini d'execució de 10 mesos, consistiran a millorar l'aïllament de l'edifici per afavorir l'estalvi energètic de fins a un 40%. Paral·lelament, es contemplen reforços estructurals, a més d'actuacions en les cobertes i impermeabilització. Pel que fa als terminis, Mascarell ha indicat que no es podrà excedir els 26 mesos d'intervenció, encara que es poden sol·licitar ampliacions. En tot cas, la data final d'actuació ha de ser abans del 30 de juny de l'any 2026. ProMúsica ha rebut ja el seu guardó amb el Premi a la Trajectòria Cultural que convoca Foment d'Agricultura, Indústria i Comerç. Ha sigut en un acte que ha reunit a representants del teixit social, cultural i econòmic de Gandia. El jurat del Premi va aprovar per unanimitat la proposta de concedir el Premi en esta edició número 7 a ProMúsica. La proposta i l'acceptació va ser unànime per part... Se fa una junta extraordinària, una junta directiva extraordinària per a l'elecció de l'entitat o la persona que ha de ser la guanyadora d'aquest any. Va ser el nom de l'Associació ProMúsica de Gandia i va ser per unanimitat. En aquest moment el nostre protocol intern diu que el president de Foment ha de telefonar al president de l'entitat. El protocol. El protocol i tal, cridaren d'immediat i la veritat és que nosaltres tenim la idea que si no se transmet que està molt desvanit d'este premi. Una entitat que des de fa 28 anys ofereix concerts d'alt nivell a músics reconeguts, músics valencians de l'àmbit estatal i també provenients d'altres països i que han xafat els millors escenaris internacionals. Un esforç des de l'organització, ja que es tracta d'un treball amb molta previsió per a quadrar agendes d'estos músics amb ressò internacional. La veritat és que nosaltres ha sigut una sorpresa i per tant estem molt agraïts a Fomento. També pensem que Fomento és una entitat que té molts anys d'història, que ha sigut vertebradora de tota la societat gandiense i que a més és una societat civil la que realment està recolzant tota la trajectòria de ProMúsica. Per tant, per a nosaltres pues no cap més orgull. Continuen les entrevistes dels Premis Grupo Radio Gandia. El protagonista d'avui és el Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva, premi en la categoria de música. Hem parlat amb Tomàs Estornell, director d'este centre que acaba de complir 25 anys. Fins a la seva aparició en 1997, la ciutadania de la Safor que volia estudiar música havia de recórrer una llarga distància fins a altres municipis, ja que no existia un centre professional a la comarca. Amb la seva creació es va convertir en un referent i a dia d'avui continua com a punt de trobada de més de 300 alumnes i suma ja 25 anys de trajectòria. Implica que així es donen les ensenyances musicals elementals i professionals. Tenim dividit en dos graus. Així estem al voltant tots els cursos, un poc menys, al redor de 350 alumnes. Podran escoltar l'entrevista completa després de l'informatiu. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.